M'agrada fer camí amb poc equipatge, poc pes a sobre. M'agrada fer camí obert el que em pugui trobar pel camí. M'agrada fer camí per arribar tard i haver de quedar-me a dormir pel camí. M'agrada fer camí, si pot ser, sense bitllet de tornada, però molt sovint és molt difícil. M'agrada fer camí fins i tot quan sé que no hi ha camí. El anar amb criatures suposa portar molt més equipatge. Quan vas tu sol o amb la dona, amb una maleta, amb una motxilla, fas prou i... Però sempre amb la dona hem sigut d'improvisar molt, de comprar el bitllet d'anada i de tornada i buscar-nos la vida. Clar, amb criatures això no ho pots fer. Has de tenir-ho tot molt... no molt detallat, però saber el que faràs. Doncs a mi m'agrada fer camí amb els meus amics, la família i els meus amics. Sense amistat crec que no... Sense amistat i confiança i poder recolzar-se amb la gent crec que no hi ha gaire camí. El camí de muntanya m'agrada com a analogia del que és el camí, o el que pot ser el camí a la vida, que és marcar-te un objectiu i anar fent pas a pas, esforçant-te, cops passant-ho més bé, cops passant-ho més malament, fins a arribar al lloc que t'has marcat i poder disfrutar del que es troba. I també, un cop arribes a dalt, et veus petit, al costat del món, però és molt maco el món. Camins que ara s'esvaeixen, camins que hem de fer sols, camins vora les estrelles, camins que ja no hi són. Van deixar-ho tot, el cor encès pel món, per les parets del món, sobre la pell. Érem dos ocells de foc, sembrant tempestes. Ara som dos fills del sol, aquest desert. Mai no és massa tard per tornar a començar, per sortir a buscar el teu tresor. Camins, somnis i promeses, camins que ja són nous. No és senzill saber cap on has de marxar. Pren la direcció del teu cor. Mai no és massa tard per tornar a començar, per sortir a buscar el teu tresor. Amb en Josep jo crec que hi ha un respecte mutu, però també hi ha un respecte en el sentit en els dos sentits, no? Com de respecte per la feina de l'altre i respecte amb respecte, no? Anem al tanto, no? Ell és molt metòdic, molt constant, treballa, encara que es pensi a vegades que no, treballa més que els altres. Jo soc una persona que m'agrada tenir iniciativa o dir la meva, si no em sento fora després si he de defensar una cosa. Amb en Gerard, per generació, poder ser amb el que molt de temps vaig estar més proper dins del grup.
era molt amic d'un amic meu, en Jaume Rufí. Ens portem menys d'un any. Havíem tingut una mateixa nòvia, inclús. Pues això, que dintre del grup els que porten la història és en Gerard Quintana i en Josep Tió. Després, amb el temps, també va ser més difícil, poder, la relació. Però no només aquesta, sinó que en general totes les relacions dins del grup es van anar fent més complicades. He estat una mica el motor amb l'aspecte de dir, va, anem cap aquí, anem cap allà, amb l'aspecte d'engegar projectes, sovint, de prendre iniciatives, anem a parlar amb la discogràfica, amb la nòvia hi estàs per amor, no? I en canvi el grup és una altra cosa. Si amb la nòvia ja t'hi baralles, doncs imagina't amb algú que la relació no és exactament d'aquest tipus. Dos caràcters forts i molt diferents a vegades fan que en un mateix espai doncs, hi hagi d'haver una coreografia. Però segurament seguim sent els que... O segurament és la persona amb qui encara connecto més, tant per interessos de gustos literaris, de cinema, de música... Sempre he fet el paper d'equilibri. Quan érem 5 també ho feia, perquè hi havia 4 personalitats a part de la meva i jo sempre he estat una mica el diplomàtic de la banda, sempre equilibrant les forces. El que passa que quan vam plegar jo me'n vaig fartar d'aquest rol i vaig dir, doncs ara ja no... Jo m'acallo i si volem deixar-ho, doncs m'acallo i ho deixem. El Cuco és una persona molt flexible. Té els seus principis molt clars i quan cal i ja ningú s'ho espera, surt, fot una hòstia sobre la taula i diu, ei. Jo sempre deia que era el pegamento, no? El que juntava tota aquesta amalgama de persones estranyes que érem al grup. El Pep Bosch, curiosament, recordo cap al final, ja amb el sopa, aquells últims anys, que quan anàvem a sopar o alguna cosa d'aquestes, ens sentàvem tots en una taula, normalment ell s'esperava a veure on jo em seia per seure's a l'altre extrem, no? Qui porta el grup són aquestes dues persones. El baixista és la tercera persona que el porta. Pepe li puc dir el que vulgui, quan vulgui, on te vulgui, com vulgui, perquè és una persona bastant sincera i bastant pràctica, no? És com és una persona que... Bueno, com tots, té una personalitat força forta. I jo sóc l'última merda que va agradar a Trini. Mal dit, no? El bateria. El bateria no, en aquest grup no composa, no això, doncs no, és el bateria.
no seria exactament una relació d'entorn laboral, perquè no ho és, perquè després de tocar més o menys vas de festa, però vas de festa a Alacant, vas de festa a Alcarràs, vas de festa on estiguis aquell dia. Però, en canvi, fora d'aquell àmbit no teníem massa relació i el que es va acabar, doncs, aquest projecte, doncs, vam perdre el contacte. Però, en canvi, clar, hi ha un vincle fortíssim. A més, hi ha una cosa que havíem comentat al principi alguna vegada, que algú es queixava, deia, és que la meva nòvia diu que estic més pel grup que per ella. I jo deia, bueno, però és que és normal, amb el grup portes 10 anys i en canvi ella porta 5 anys, vull dir, tenim una relació més intensa i de fa més temps, no? Mai hem sigut allò supercol·legues nosaltres, però a l'hora de tocar i d'assajar, sí. Potser ocasionalment sí que ens hem vist alguna vegada, doncs algun acte de premis. Vam coincidir amb la pel·lícula Rock and Cat i amb la gravació de la cançó d'en Joan Cardona. Hi ha un home que ha marxat de casa, que no ha acceptat la rendició. Un home amb braços del seu àngel. Hi ha algú que ja ha vençut la por. Un home agafa una guitarra. Un home llença un crit al vent. Un home mira el buit i salta. Hi ha algú que ja ha burlat el temps. Seguirem somiant, escoltarem la llum, mentre el món es mou dins dels teus ulls. Bueno, jo amb Niñín suposo que sóc dels que el noto faltar més, perquè jo era molt amic d'en Joan, érem amics des dels 15 anys. Però ell ho hauria entès perfectament. Bueno, sé que ho entén, no? Sigui on sigui, si no hi és, el que no hi és no pilla. Hi ha un home que ara estén les ales. Niñín, en Joan era una part important i una persona que quan veia una injustícia de seguida saltava i no colava. Però malauradament en Joan no hi és. I el que trobo a faltar d'ell, bueno, a part d'ell mateix, home, tot aquest esperit de revolta constant que tenia contra tot. En Joan no hi és, però hi és en molts moments se'l troba a faltar, per la seva manera de tocar, per el seu caràcter, per fer que res pogués ser previsible, ni avorrit, ni repetit, no? Jo crec que era la ment anarquista i hippie, però força conseqüent. O sigui, era el primer indignat de Catalunya, si vols. I era un tio que, jo sempre ho he dit, que era la part rockera autèntica del grup. I una persona que deia les coses molt clares i que no acceptava les injustícies. I que, bueno, què dir d'un tio que has compartit molts anys i que realment t'ha caigut de conya, no? Pues que el trobes a faltar.
ha un home per la corda fluixa. Hi ha un home que ara ja és del món. Jo entenc que ens vam separar perquè l'energia que suposava en aquell moment tirar endavant tot allò era molt gran i ens hagués pogut desgastar molt més que no pas fent el que vam fer. Jo vaig ser qui vaig proposar que ens separéssim, sempre ho he tingut força clar i sempre he vist... O sigui, segueixo veient-ho igual que fa 10 anys. A part de la dificultat de les relacions al cap de 15 anys, per mi, el principal motiu era que, a més, la gent estava descontenta dins del grup perquè jo crec que ja no complia les expectatives del que li hagués agradat fer a cadascú. I, almenys en el meu cas, es traduïa en manca d'il·lusió. I sense il·lusió és impossible fer un pas més. Igual que va haver-hi uns anys com d'una mena de força que ens mantenia units, no sé si eren els reptes, les coses que anàvem afrontant, aquell camí que vam triar i aquells valors en el fons i aquella complicitat i aquella camaraderia i aquell rotllo de l'honor, del carrer, de la paraula, de moltes coses, no?, que suposava també per nosaltres el rock. Però ens vam trobar en un moment això, la malaltia d'en Joan, la malaltia d'en Cuco, la malaltia d'en Pau, el germà d'en Joan. I si el que tothom té ganes és de seguir explorant coses, el millor és fer-ho per separat i poder trobar aquest camí necessari de la il·lusió de fer coses. La meva anada a les illes, això, el pes que portava en Josep en aquell moment, no?, sobretot al final de tot. Que hi ha unes personalitats molt potentes dintre del grup, que són Gerard Quintana i Josep Tió, i... això no s'hauria de dir, no? Bueno, arriba un moment que aquests dos no s'entenen, costa molt comunicar-se entre ells dos. O sigui, la banda es va apartant de comunicar-se i qui s'encarrega de comunicar-se amb en Gerard és en Josep, i en Josep i en Gerard, en Josep i en Gerard, i al final arriba un moment que tampoc acaben d'entendre-se. Sí s'entenen, però és difícil, no? I ja feia anys que la gent tenia ganes de fer altres coses. En Gerard, sobretot, feia altres coses, i no hi havia cap problema. Però, clar, eren altres coses molt petites, no? I ell volia fer una cosa gran, i per fer una cosa grossa havia de deixar sopa de cabra. I tot i que hi ha moments de glòria, i ara em refereixo a l'escenari o composant, l'esforç de posar-t'hi de nou cada vegada, de tornar a construir-ho tot, perquè cada vegada ho has de fer de nou. Quan tens 25 anys, doncs és una il·lusió tremenda, i quan en tens 40 i pico, com que ja saps tota la feina que és, costa molt més i també hi ha un agotament. Josep sempre li ha costat molt anar de concerts i anar amb la furgoneta. És molt d'estar tranquil i això l'avorria al final, no? I també, al cap dels anys, quantes més cançons has composat, almenys en el meu cas, resulta més difícil i més dur enfrontar-te de nou amb la pàgina en blanc, sobretot, crec que perquè has explorat moltes coses abans, has provat molts de camins i poder cada vegada te'n queden menys, o t'ho penses, o simplement pel fet que penses que creus que no seràs capaç de fer-ne un altre. Jo el que em passava és que jo tenia ganes de deixar de sentir que teníem que deixar-ho, no? Jo no hagués deixat el grup, no hagués acabat amb sopa de cabra. Jo crec que podríem estar ara com Pets, com Lacs, com seguir tocant. No sé si tindríem molt d'èxit o no, però en aquell moment que ho vam deixar n'hi havia corda per temps. Pepe era diferent. En Pepe també és com el meu pare, el Pepe tampoc ho hagués deixat. Tot cansa, suposo. I com ells diuen, tothom tenia ganes d'agafar i fer altres coses. Jo no. Jo estava molt bé, realment. El grup funcionava, donava uns diners, hi havia diversió, tenies unes amistats amb els del grup i jo per mi pa'lante, no? No em preocupa que deixéssim, o que fos el que va proposar deixar el grup en un moment que estàvem en plena plenitud, estàvem tocant molt bé, havíem fet un disc preciós.
Un cop ja havíem decidit que anàvem a fer el darrer disc de Sopa de Cabra, un cop vam decidir que fèiem la darrera gira i que després cadascú s'anava pues, a casa seva, vam començar a fer les cançons, moltes d'elles. I jo vaig pensar, no faré un disc de, saps, ni de nostàlgia, ni allò de, ai, cuando un amigo se va, no? Saps? Sinó farem un disc vivint el que... O sigui, explicant el que vivim i el que sentim. Jo crec que és el que tocava. No hem fet mai el que ens ha convingut, sinó el que teníem ganes de fer. Ha arribat una altra nit al carrer dels Torrats. No avui he sentit a dir que tu te n'has anat. Em va lligar corrent. El temps em va lligar corrent. Vas agafant un moment, un tren que no ha parat. La vida amb els ulls tancats pots perdre en un forat. Em va lligar corrent. El temps em va lligar corrent. Guarda a la nevera els sentiments o et faran mal. Si els dies es tornen negres, fredes de tenir la sang. Em va dir Va acabar viure de la música i va tocar viure del meu ofici, electricista. I ara doncs, estava parat i de cop i volta torno a viure de la música. Durant poc temps, però bueno, s'ha tornat a... Feia 8 anys que no tocava i bueno, en 6 mesos m'he posat allò les piles i torno a estar amb ganes i a un nivell bo, relativament bo, per tornar a fer uns concerts. Són molts anys amb Sopa i sembla que no, hi ha molt de lideratge dintre, hi ha molt de... hi ha qui marca molt com són les coses i sempre estàs allò molt, bueno, marcat, però no parat, o sigui, dirigit molt, no? I molt limitat a unes coses que no, això no ho facis, que això no, això no, saps? Llavors arriba un moment que vaig deixar la bateria i vaig dir, aquí us quedem, vaig a treballar, vaig a fer de lampista i a guanyar-me la vida d'una altra manera, no? Es va acabar allò i em vaig sentir buit. Aquests 10 anys s'han passat volant. De fet, bueno, aquesta capacitat que té el temps de ser com un xiclet, no? De vegades estirar-se i de vegades mirar enrere i dir que poc que ha sigut, no? I que llarg semblava. Es va acabar Sopa i amb en Cuco i en Pec ells van crear Kabul i jo vaig ser l'últim a entrar. Es va gravar un disco i, bueno, no... Cada un tenia una mica la seva opinió de com fer les coses, com sempre, i no va acabar de quadrar gaire i vaig marxar. Tenia clar que volia seguir fent música i al final vaig pensar que potser el que tenia més ganes de fer era alguna cosa sol, tot i al principi tampoc no tenia previst fer-ho així. Va ser molt difícil assumir el paper de solista, em va costar moltíssim. No sóc una persona que m'agradi mostrar-me, que m'agradi ser el centre d'atenció i em va costar moltíssim. I durant aquests anys he fet moltes coses, a part de tenir fills, dedicar-me més a la família, dedicar-me més a la casa, estar amb els meus i intentar fer cançons.
I després ràpidament va aparèixer el Quimi Portet, va dir, vols venir a casa, tens cançons? Va, gravem un disco. I vam fer els Senyals de fum. I allà, tornant a fer música, em vaig adonar del que volia i del que no volia, potser en aquell moment. I el que volia precisament era buscar allà on no havia estat fins aleshores, no? Els treballs que he fet jo n'estic molt content. Trobo que he seguit el creixement com a artista. Llavors, els resultats poder no eren els esperats, tampoc és que esperés molt. Tenia molt clar que Sopa de Cabra era una cosa i Josep Tir era una altra. I la manca de resultats en un moment donat em va fer plantejar això. I quan tingui 60 anys, què voldré fer? I vaig dir, bueno, doncs hauria de treballar d'una altra cosa. I vaig dir, bueno, si has de treballar d'una altra cosa, què t'agradaria treballar? Vaig dir, doncs d'arquitecte. De fet, el que no havia fet amb Sopa de Cabra ho he fet aquests anys, no? En Sopa de Cabra m'acostava molt, el llistó a l'hora de composar era molt alt i jo no en sabia massa, aquesta és la veritat. I molts anys de Sopa de Cabra doncs, vaig acabar d'aprendre i ara, més o menys, no seran molt bones les cançons, però me'n surto. És una carrera interessant, té parts més avorrides, les més tècniques, almenys per mi són més avorrides, i té el component de creativitat que és maco. No és el mateix que la música, sens dubte, però també n'estava una mica cansat ara. Després de 25 anys d'actuar... I em vaig proposar fer 3 treballs, com a mínim en solitari, això, buscant com a cantautor, explorant, acostant-me a espais de llibertat, com són la poesia, poetes contemporanis, propers. Costa molt viure de la música, no? Diguem, amb Sopa de Cabra vivíem i quan es va acabar Sopa de Cabra doncs la música també es va acabar una mica. I hem estat 10 anys intentant tirar endavant el grup Cabul Babà, amb en Jaume, amb en Pec. Hem fet 3 discos, hem fet forces bolos, però no ha acabat de quallar, no? Quan vaig deixar Kabul, vaig tallar amb tothom. Ni trucades, ni res. Aleshores, per mi ha estat bé per mantenir-me així, amb llibertat, no? Enllà, més lluny de les estrelles, a l'altra cara del mirall, on tot és més senzill d'entendre, la porta espera oberta. Ja el teu cor desperta, un salt i ja no tornaràs. Comptant la màgia és la primera, seguint els teus somnis. T'estan esperant, ves, no dubtis més, abraça. No el veus, a poc s'acosta, no ho sents, el tens al teu costat. La mort té totes les respostes, és el teu somni, t'estava esperant. Ves, no dubtis més, escapa. Ves-los a buscar, fes que siguin certs.
va trucar en Gerard un dia que hi havia algú que els havia fet una proposta amb en Josep i amb en Gerard de fa 2 o 3 anys, de rejuntar la banda i de fer concerts i de gravar-ho i tal. Bé, el retrobament de Sopa de Cabra al Palau Sant Jordi era un assumpte pendent. 25 anys de que vam començar, 20 anys d'aquell Sant Jordi, 10 que vam deixar. Però no va acabar de quallar. No, les propostes eren molt... O sigui, com si nosaltres fóssim un objecte, no? O sigui, no va ser cap de nosaltres que va trucar algú altre per dir fem aquest concert, sinó que ens vam trucar per dir ens hem proposat això, què fem? I vam dir que no volíem fer-ho, però que potser ja havia arribat el moment de fer-ho. Sí, ens proposaven, mira, us donem un sou, un tant per bolo i, bueno, una mica era... Ells es feien el negoci i nosaltres érem pur mercadeig, no? Jo proposava d'entrada fer el Sant Jordi, en Gerard vam quedar un altre dia i ell proposava una gira i doncs hem estat tot aquest temps acabant de decidir en què faríem. Imagina't tu que 10 anys després de separar-te amb la teva companya de 15 anys, no? La teva parella, et tornes a trobar i que et tornes a enrotllar immediatament. No, hi ha com una pell, no? I vam tardar quasi 2 anys i pico en treure'ns tots aquests perjudicis i tornar a engegar-ho, no? Hi ha hagut molts de desacords durant tot aquest temps i què és el que ens ha fet posar d'acord amb la manera? Segurament són moltes hores de parlar-ne i valorar totes les opcions que teníem. Me truquen i me diuen que s'ajunta Sopa. Jo, encantat de la vida, doncs hi torno. Lo primer i més important per tornar-nos a ajuntar ha sigut saber perdonar, no? Perdonar tot allò que era una càrrega, no? Es remouen moltes coses. Te n'adones també de quina és la teva arrel, no? Quina és la teva base, quina és la teva llavor, no? De tot plegat, com va començar tot. O sigui, borrar tot allò i tornar com transparents un altre cop, no? Sí, una de les raons de pujar en un escenari és el que donaràs a la gent. Els diners, clar, també són importants. Els diners et serveix per fer altres coses, no? Perquè jo he estat 10 anys quasi vivint amb els diners que vam fer amb Sopa de Cabra. I ara, doncs, amb els diners que farem ara, podré viure un quant temps, no? I podré fer les meves historietes i els meus discos i... Automàticament penses en les cares de molta gent coneguda i que segurament tornaràs a trobar-te allà i que te fa molta il·lusió veure'ls, no? Inclús parlar més una estona i que saps que molta gent vindrà a veure-te perquè hi ha molta gent que, en el seu moment, quan ens vam separar, va dir, hòstia, sisplau, bueno, el típic, no? Li va fer molta llàstima que te separessis, no? Si tot va bé, ara ens diuen passateros, esteu fent negoci, us esteu contradient, esteu fent més coses del que d'allò, no? Bueno, jo en el fons sempre penso que un s'ha de moure per les decisions que un pren, no per el que pensi la gent sense tots els elements sobre la taula per poder-te jutjar, no? I quan es va omplir el primer, vaig dir que el segon s'ompliria igual de ràpid. I va passar. I vaig enviar un missatge a Mantió, dic que en Gerard està preparat per fer-ne 3, però clar, és difícil imaginar-se que 3 concerts s'omplirien, no? El Palau Sant Jordi és molt bèstia, no? Tenia clar que hi havia molta gent amb ganes de sentir el grup i pensava que la resposta seria magnífica, el que passa que ha sigut extraordinària. I això el que et fa sentir és molt orgullós i alhora molt responsable. La gent ha respost d'una manera que jo no imaginava, ni compliríem un Sant Jordi. Poder en Gerard i jo érem els més pessimistes en aquest aspecte, no? És molt important la gent que ens ha apoyat sempre, que ha pagat uns cèntims ara per veure'ns i ens ha pagat perquè anem a treballar allà i perquè ells s'ho volen passar bé i recordar això i nosaltres hem de fer-ho. Estic inquiet, estic amb el cuc, no? A punt de menjar-me la poma. Busco una llum, busco un color
faltar estar amb la banda, no? Estar amb el Sopa, el que és el conjunt del Sopa. Quan el Sopa estan junts passen coses, es posen molt guais, no? I a mi m'agrada estar amb ells. M'agrada estar per allà. Ja m'agradava quan era pipa i quan anava de bolo a muntar escenaris i a fotre'm un corral de l'hòstia, ja m'agradava estar amb ells, no? Perquè passen coses. Amb en Cucó sempre ens hem anat veient durant aquests 10 anys. I ara quan la cosa ha tornat a engegar, jo, hem seguit comptant amb la banda que anàvem llavors. Hòstia, quan ho van proposar... Bueno, ell me deia, hòstia, ¿contaréis conmigo? Jo li deia, tranqui, que ja parlarem molta més. Tot s'andarà, tot s'andarà. En Pec és... Com tots sabeu, va començar fent de backline. Era el que afinava les guitarres. I, a més, toca molt bé la guitarra, té molt d'oïdo. I només de venir de fer backline se sabia les cançons, només d'orella. I allò que en Joan es posava malalt un dia i, hosti, Pec, te saps aquesta cançó? Pec, te saps aquesta altra? I d'un dia per l'altre li vam dir, mira, d'aquí una setmana tens un bolo amb Sopa de Cabra. I el tio en una setmana es va prendre tot el repertori. I, bueno, el colet està així, a hores d'ara. Queden molt poques hores per començar, però, bueno, molt content de ser-hi. Però ens ho prenem amb calma... Amb molta calma, sí. Bueno, quan acabem la birra seguim, clar. El fet de saber que el viatge té un final, no? O sigui, que té aquesta mida, que després no sabem res de res, no? Fer un Palau Sant Jordi és molt il·lusionant. Fer una gira n'havíem fet moltes, el que havíem fet sempre. L'element més determinant d'il·lusió d'aquest projecte és anar a fer aquest espai tan emblemàtic i tan gran per la música del país. I en el fons, ser 3 dies al Palau Sant Jordi em fa il·lusió, però el que més il·lusió em fa d'això és que hagi sigut una cosa entre el públic i nosaltres, no? Sense intermediaris, d'alguna forma. El Sant Jordi per mi és la culminació de tota la nostra història. O sigui, és el bolo de la nostra vida. O sigui, mai hem fet un bolo com el del Sant Jordi, amb una escenografia pròpia, amb un muntatge propi, amb un equip com un artista internacional, no? Mai ho hem fet, això. Sempre hem estat al límit local, no, diguem. I cada tema s'ha de tocar com es tocava, perquè no es pot tocar d'una manera diferent. No, la tocarem més. No, ha de ser d'aquella manera que tocàvem quan la vam crear, no? Quan la vam gravar, no? Encara que sigués els primers discos que tocaves d'aquella manera tan cutre, no? Però has de tocar així de cutre perquè si no sona, no? És un retrobament en tot això i anar agafant feeling i al final, com en Gerard comentava un dia, no? Te'n dones compte de per què toquem junts, perquè hi ha aquest feeling, no? Hi ha aquella canya que et fa que el cantant es torni loco i tira aigua sobre l'escenari perquè el tio perd els papers totalment perquè està allò trempant, no? Sortirem a tocar cançons que la més nova té 5 anys, el seguirem somiant, la vam fer per al disc de tribut, per al Joan Cardona, disc de tribut a Sopa de Cabra, però la majoria tenen de 15 per fins i tot 30, no? Però no sortirem a fer uns oldies, no sento? Un revival, sinó que l'energia, i l'energia que hem intentat traslladar al repertori també, és la d'una banda nova. Suposo que també m'he fet gran i el que buscava quan era jove no ho trobava, i ara sí que ho trobo amb les cançons de Sopa de Cabra. Vam començar per les que ens eren més fresques, les que vam
fer fa 10 anys, no? Segurament. Els del Plou i fa sol, el nou, tots aquells darrers discos. Vam començar per aquestes cançons que segurament són més arquitectòniques, tenen més arquitectura. Cançons d'aquestes molt famoses, com El Far del Sud, o cançons molt... que jo seria incapaç mai de fer una cançó així, no? Però en Josep sí que era capaç de fer-les. Després van passar, al cap d'uns dies, a les primeres cançons de totes. I recordo que sortíem i amb el Cuc, amb el Xarim, comentàvem: ostres, estic més cansat que qualsevol dia, no? Perquè eren cançons molt simples, en aparença, de joventut, no tinc ni idea, però faig una cançó, no? Saps què vull dir? Tinc moltes coses a dir, vull canviar-ho tot. Aleshores, tocada ara, o li poses tota la llenya, o tot el carbó, tota la teva energia, tota la teva ànima, o dius, ostres... Sí, no, química n'hi ha, Química n'hi ha molta, perquè quan estem junts i toquem, la veritat és que et mires en Gerard i tal, i és el somriure aquell, la guinyada d'ulls, que sí, que hi ha feeling, no? I jo ric moltíssim, a més, ens ho passem molt bé, no? Però bueno, és això, és com una feina. No, la resposta del públic ha fet que això sigui gran, que sigui molt gran. I per tant que les ganes d'oferir un gran concert hi siguin, fins i tot en el pla i en el terreny escenogràfic, no? I en el terreny del disseny d'escenari, en el qual el Lluís Danés hi té una part fonamental. Ens coneixem de molts anys i qualsevol broma és allò per partir-se, no? És molt divertit. La gent ha fet que això sigui, no sé, com a mínim un fet sense precedents, un fet històric gairebé. Nosaltres hem de mirar d'estar a l'alçada d'aquesta empenta que ens ha donat la gent. Donarem un nivell en aquests concerts tan alt o més que quan vam acabar, no? I em sembla que ha sigut, en 2 mesos i pico que estem assajant, ha sigut la pujada, fins a arribar aquí ha sigut molt pendent, no? I que hem arribat en el moment aquell de que sí, que estàvem en el mateix moment que estàvem com a mínim abans. No només fer-ho millor que abans, sinó que fer que aquell torni a ser un dels millors moments de la vida de la gent que ve. I és un repte, bé, potser com l'utopia del Galeano, no? Irrealitzable, però és la que ens fa caminar. Sant Jordi. On my mind. Nascut entre Blanes i Cadaqués, molt tocat per la tramuntana, d'una sola cosa pots estar segur: quan més vell, més tocat de l'ala. Sempre deia que a la matinada es mataria, però cap al migdia anava ben torrat. Somriu i diu que no té pressa, ningú m'espera allà dalt, i anar a l'infern no m'interessa, és molt més bonic l'Empordà. Siseta encara aguantava, dormir la bona a la vora del té, però ell mai no s'hi tirava. Sempre deia que a la matinada es mataria, però cap al migdia anava ben torrat. Somriu i diu que no té pressa, ningú m'espera allà dalt, i anar a l'infern no m'interessa, és molt més bonic
avui no em suïcidi, potser ho deixi fins demà. Fins demà. Sí, fins demà. No ho sé, és que això no és cosa meva. Vull dir, es van separar i jo no m'hagués separat. S'han ajuntat i havien dit que no s'ajuntarien mai, m'entens? No és decisió meva. En principi no continuarem. O sigui, jo estic preparat per aquest punt. Si no continua, jo tinc preparat la meva història. El que hem de convèncer per continuar amb Sopa de Cabra és en Josep. Està clar, ell està estudiant una carrera i vol acabar la carrera i ell el dia 1 d'octubre plega. Però ja a vegades se li escapa i dir hosti, m'avorriré molt aquest any. O sigui que ell també s'ho està passant bé ara aquests dies, no? Bueno, què hem de fer? I espero que algun dia torni a tenir necessitat de fer cançons, de tornar a pujar a un escenari, no perquè hi pujaré ara, però vull dir, em refereixo amb el concepte d'engegar projectes nous a nivell musical. Però tampoc sé si em dedicaré a l'arquitectura, tampoc no sé què faré. Vinga, nois, que vagi molt ¡Que me vais a romper! Què passarà després? Ni idea, ni m'ho plantejo. Anem a viure les coses a cada moment i no sé,